Bona tarda a tots, amics. Molt bona tarda a tothom. Oh, em presento, em presento davant de tots vostès. Soc la Margarida Costamar i dues valls. Dues valls, sí. M'he aprofitat la vinentesa de l'Albert Magret, aquest noi tan eixerit, oi? M'ha donat un espai per cada setmana tractar un tema diferent. Eh? I avui tractarem un tema que potser s'ha de saber tractar, oi? Perquè és una miqueta paliagut. Es tracta d'un tema molt seriós del que farem hincapié en algunes setmanes. És el tema de la prostitució. Tema de la prostitució. Bueno, abans de tot faré una petita presentació perquè és la primera vegada que em veieu, oi? Soc Margarida Costamar i Dugas Valls, com us he dit abans, oi? El meu marit és un important empresari de tres de les empreses més importants de Catalunya, i el Pirineu també. I a més, avalat pel Departament de la Generalitat de Catalunya, que empeny el país cap a un futur solidari i inigualable. Sí, amics, perquè hem d'empènyer el país cap a un futur que sigui alguna més maco, oi, per tota la població? Continuo. Per això, amics i amigues, us vinc a parlar avui d'aquest tema de la prostitució, oi? Bueno, més aviat de com erradicar la prostitució. És un tema que s'ha d'erradicar del nostre país. Sí, amics i amigues, avui dia un país, una Catalunya moderna, no pot tenir aquests brots de brutícia, i en ple barri del Raval de Barcelona, perquè això, clar, passa en aquests barris tan menyspreuats per nosaltres, doncs això no pots tenir aquests brots, perquè això es converteix en una Barcelona pecaminosa, vamos, aquesta educació que els hi han donat a aquesta gent del Raval, fa veure que es maltractin tot això i es converteix, es mesclin amb la alta burguesia catalana, a la qual jo pertanyo, clar, i es mesclin amb els nostres, els nostres, i llavors no som nosaltres, tot això. I tenim com a resultant una classe mitjana horripilant i diversa, o sigui, el resultant una classe mitjana que és horrorosa, que vol semblar-se a nosaltres, aquesta classe, i tenir els nostres drets. Això, estimats amics, no pot ser, amics meus, això és imperdonable. Quantes vegades hem vist al vell mig del carrer, dones practicant sexe al carrer. O sigui, dones practicant sexe al carrer. Horrorós. Horrorós! Jo, estimats amics i amigues, aprofito la vinentesa d'aquest programa per conscienciar-vos de que aquestes escenes de mala educació i aquests actes aberrants són obra del diable. Sí, són obra del diable. Home, aquestes tonasses s'han d'exterminar completament de la nostra població. Exterminar-les! És que no pot haver unes altres solucions, que vagin al bingo, per exemple, que se'n vagin al bingo, que es busquin feina, però una feina digna i en futur, home, però no aquestes vulgaritats pròpies d'animals salvatges. I en fi, amics i amigues, em despedeixo de tots vosaltres.
Espero que ho hagi passat bé i espero que el meu Parlament us hagi omplert de joia les vostres ments i hagi donat un alè d'esperança als vostres cors. Molt bona tarda a tothom.